Hola a tothom, un cop més estem dintre de la nostra secció de Cotrobades. Avui tinc el plaer de parlar amb la Marta Valls, impulsora del projecte La Veneta, un projecte per agafar el relleu d'una finca agrícola ecològica. I avui la Marta ens explicarà una miqueta com va sorgir aquest projecte i en quin punt es troben. Què tal, Marta, com estàs? Hola Raquel, bona tarda. Hola. Molt bé, gràcies. De res. Vale, Marta, explica'ns una miqueta més, perquè tothom ho conegui, en què consisteix aquest projecte i com va sorgir la idea d'iniciar-ho. Sí, bé, això és un projecte en què som tres persones, el Pepe, la Gemma i jo, i va sortir perquè ara fa un any i mig, una coseta així, vam saber que el Joan Raventós, que és un pagès d'aquí del poble, nosaltres som dels Hostalets de Pierola, al costat de Montserrat, es jubilava i ell cuidava una finca de 15 hectàrees on hi ha fruiters i oliveres, i llavors no tenia ningú que li seguís el relleu i tots aquests camps havien de quedar abandonats després de que ell es jubilés. I llavors, nosaltres sí que, bueno, venim de mons diferents. O sigui, jo, per exemple, sóc periodista, però sí que sempre hem estat com molt vinculats tant a la terra, d'alguna manera. O sigui, hem sentit com molta vinculació, i també amb el poble en si. I llavors, no, quan el Joan, bé, això, vam saber la notícia que es jubilava, i a més estava en un moment una mica de crisi existencial, per dir-ho d'aquesta manera, aleshores vam decidir intentar-ho, parlar amb ell i proposar-li de ser nosaltres els que agaféssim el relleu d'aquesta finca que cuida. Llavors això va passar fa un any i mig. Durant tot aquest any i mig ell, o sigui, no es jubila fins ara, aquest mes de gener. Durant aquest any i mig hem anat a treballar per ell, hem estat més o menys amb ell formant-nos, ens ha fet com una mentoria, per dir-ho d'alguna manera. I llavors la idea és que ara, a partir d'aquest 2024, ja sigui el projecte nostre. I la idea és això, no? Produir, és tenir un petit projecte d'agricultura al costat del poble, per produir fruita com és cirera, albercoc, préssec sobretot, ecològica, i a més també hi ha oliveres que en fem oli d'oliva, també ecològic. I a més d'això, que és com el projecte que tenia fins ara el Joan, nosaltres incorporarem com una segona pota, que volem que sigui com d'educació ambiental o educació agrícola, per connectar d'alguna manera la gent que viu, bueno, la gent que viu ja no només a la ciutat, sinó també en aquestes àrees rurals, com pot ser Hostalets, però que d'alguna manera està molt desvinculada del camp i de l'entorn natural, perquè al final treballem doncs en oficines o treballem en feines que no, on no hi ha aquest vincle amb la natura. I llavors nosaltres sí que volem fer com una feina de connectar la gent amb aquest entorn agrícola, explicant bueno, coses sobre l'entorn, sobre els arbres, per què hi ha aquests arbres, com es reguen, quins són els beneficis que té que hi hagi petita pagesia al voltant dels pobles, que al final cuides el territori i estàs aportant, doncs això, regenerar la terra, aportar-li nutrients, també donar un espai per certa biodiversitat, com poden ser les espècies de pol·linitzadors, que són també molt importants, prevenció contra incendis forestals, una mica aquesta tasca, la que volem com implementar, la nova part que volem implementar la Veneta. Com has dit fa un moment, Marta, cap dels tres que formeu aquest projecte no veniu d'una família de pagesos i imagino, o sigui, us heu hagut de formar o aquest aprenentatge l'heu fet durant aquest temps allà a la finca. Hem fet sobretot aprenentatge, diguéssim, in situ, pràctica, molt pràctic, però sí que estem fent també una cosa, vull dir, alguns cursos més teòrics.
Sí, sí, sobretot com per saber, vull dir, perquè sí que una base teòrica al final sempre t'ajuda. També Clar. tenim un tècnic, és a dir, formem part d'un ADB, que és un grup de pagesos en què paguem un tècnic, que és un enginyer agrònom, que ell el que fa és visitar diferents finques d'aquests pagesos que estem associats i ens ajuda una mica també a saber quines malalties estan afectant aquests arbres, a quines carències pot tenir una terra o altra, en com una mica com hem de fer el maneig a nivell agrícola. Però bueno, sí que estem fent formacions. Jo suposo també que quan, entre cometes, no, també tu, com tu has dit, sempre es necessita com una teòrica, una base, no? Però jo crec que també s'aprèn molt in situ, o sigui, quan et trobes les coses i has de solucionar-ho al moment o has de posar en pràctica qualsevol cosa en moment és quan més aprens, jo crec. Sí, suposo que com qualsevol altra feina, no? Perquè és que no la fas I amb les suposo mans. que amb la il·lusió que teniu, això fa molt, la motivació i la il·lusió. Sí, també és veritat que en el cas de l'agricultura passa una cosa, que és que per molt que tu aprenguis a nivell tècnic o teòric, cada terra i cada finca i cada espai és Ja, diferent. O sigui, clar. fins i tot el mateix poble, si està en una altura determinada o li toca més el sol o més l'aire, canvia molt. Llavors, és com necessites molta observació de l'entorn, que també és maco perquè al final et connecta també molt amb l'espai, no? D'alguna Clar. manera. I una pregunta que jo tenia. Tu per què creu que en aquests últims anys hi ha hagut aquest abandonament de l'activitat agrícola? Concretament, potser a Catalunya. Bé, jo crec que és un problema ja no només a Catalunya, sinó també a tota Europa. Si es miren les xifres, passa a tota Europa i crec que és trist, però realment és així, que és un problema de rendibilitat econòmica. És a dir, fer-te pagès o tirar endavant una petita explotació agrícola és realment un negoci molt poc viable perquè els preus dels aliments per produir-los en una escala relativament petita és, o sigui, és, són, produir aliments en una escala petita no surt a compte. Llavors, bàsicament per això molta gent ha anat abandonant, o sigui, moltes vegades, inclús abans de jubilar-se, molts pagesos han hagut de deixar el negoci i no hi ha hagut un relleu. Probablement el tema també està en això, en aquest món tan global, tenim molts aliments que probablement a nivell mediambiental és molt poc sostenible que vinguin de l'altra banda del món, però com que allà els sous són molt més baixos i els drets laborals també són, n'hi ha molts menys, doncs aleshores poden competir i poden anar a fer arribar aquests aliments des de l'altra banda del món, una mica com passa amb la roba, no? La producció de tèxtil, per exemple. I a més, també és veritat que cada vegada més hi ha com una concentració d'empreses del món agrícola i també de l'alimentació en què acumulen moltes i moltes i moltes hectàrees. Llavors fan com una competència molt forta contra els projectes petits, que al final sí que els projectes petits tenen uns beneficis sobre el territori immediat perquè ofereixes això, uns productes de qualitat, de proximitat i de temporada que els grans productors probablement no ofereixen, i a més això, una cura del territori i dinamitzar unes àrees rurals que si no tenim problemes com doncs, bueno, factors com l'Espanya vaciada, que al final venen d'això, però que, no, que a nivell econòmic és pràcticament impossible de competir-hi. Llavors també, o sigui, això que t'explicava de que nosaltres volem començar aquesta línia d'una mica d'educació ambiental, o sigui, té una part perquè realment hi creiem, però també té una part de viabilitat de negoci. És a dir, si tu no ofereixes una activitat més terciària, com podria ser visites guiades, tastos, el que sigui, que això realment sí que es pot cobrar bé, produint només fruita i oli d'oliva en 15 hectàrees és molt difícil poder-ne viure. Això
Arrel d'això que dius, t'anava a fer dues preguntes. Serà per consum propi o teniu pensat vendre? No, no, clar, la idea és poder-ne viure. O sigui, la idea Clar. és poder... O sigui, ja, per poder gestionar realment 15 hectàrees és, o sigui, és molta feina. I sí, la idea és poder viure d'això. El que Perquè passa és us que, clar, dedicareu 100%? en un primer moment no, perquè, o sigui, hi ha feina com per dedicar-nos-hi 100%, però no hi ha l'estructura com per poder, o sigui, perquè els nostres ingressos puguin sortir 100% d'això. Ja. Llavors és al principi poder-ho combinar i després, sí, la idea és poder-ho fer sostenible. O sigui, creiem que hauria de poder ser sostenible fer de pagès i viure d'això. Tant de bo. I això que dius que teniu pensat també fer com activitats d'educació ambiental, que seria més per a escoles? Sí, escoles és un dels targets, diguéssim, però també per gent adulta, des de coses més lúdiques, com això, com tastos d'olis els caps de setmana i visites i coses així més lúdiques, com coses potser una mica més especialitzades, com cursos de poda per gent que té, no sé, fruiters, arbres fruiters als jardins de casa, no? O jo què sé, alguna especificació de com cuidar les oliveres, que per aquí, a la nostra zona, hi ha bastanta gent que demanarà això, doncs una mica per si té quatre oliveres. Doncs centrar-nos en això. Que bé, Marta. Doncs fins aquí la petita entrevista. Et dono les gràcies per aquest temps. Us desitjo tota la sort del món. Per la gent que estigui mirant aquesta entrevista, recordar que el proper 10 de gener a les 6 i mitja, si m'ho he anotat bé, vindreu aquí al Centre Cívic Can Deu a fer una xerrada per parlar una miqueta del que hem estat parlant, de l'abandonament de la pagesia, i també per aprofundir també i explicar una miqueta més el vostre gran projecte que teniu. Així que Molt bé, moltes gràcies de nou, gràcies, Marta. Raquel. Gràcies a tu. Adéu. Igualment. Adéu.